Anem a encetar ara una segona part dedicada a recuperacions i restauracions. Començarem, doncs, amb Josefa Huertas Montserrat Pugès del Servei d'Arqueologia de Barcelona, juntament amb Jaime... Jaime Salguero, perdó, encarregat de digitalització i recuperació virtual del patrimoni, que ens parlaran de vidre pla recuperat durant la intervenció arqueològica a l'antic convent de Santa Caterina, a Barcelona. Com vulgueu. Bona tarda. Hola, bona tarda. Ara sí, no? Bé, jo soc la Josefa Huertas i en col·laboració amb la Montserrat i el Jaume i el Jaime hem fet aquesta comunicació sobre el que seria el vidre pla de la intervenció arqueològica del convent de Santa Caterina. En principi, per no anar canviant-nos, parlaré jo, però qualsevol pregunta que tingueu de diferents aspectes, doncs estem els tres per respondre després a l'hora del debat. Primer, situaré una mica el que va ser la historiografia que es coneix sobre el convent i la intervenció. Però abans de començar, m'agradaria donar les gràcies a l'organització per haver comptat amb nosaltres per presentar aquesta informació i també doncs, explicar que el que presentarem serà doncs, una cosa molt puntual. Perquè hem triat un conjunt de vidres que es va localitzar a una zona molt concreta per presentar unes primeres dades que creiem que poden ser força interessants per la cronologia i per l'àmbit on s'ubiquen aquests fragments de vidre. A la intervenció del mercat aproximadament es van recuperar uns 500 fragments de vidre, la majoria de reduïdes dimensions, dels quals aproximadament de vidre pla, clar, també hi havia doncs, tota una sèrie d'objectes que no era vidre pla, però de vidre pla es van recuperar aproximadament uns 500 fragments, dels quals al voltant del 20% era vidre de color i la resta doncs, vidre blanc. Situarem una mica el primer, el que és la intervenció de Santa Caterina. Ja sé que segurament tots vostès ja coneixen doncs, una mica la historiografia sobre Santa Caterina, però a mi m'agradaria doncs, refrescar una mica aquestes idees. En primer lloc, dues frases que a mi m'agraden molt. La primera és de Francisco de Diago, en una història sobre l'ordre de predicadors a la Corona d'Aragó, que diu, de los conventos de la provincia, uno es de ilustre fama por la antigüedad, otro por el fundador que tuvo de valor y prendas, otro por el estudio que en él florece, otro por los religiosos que tienen señalados en santidad, letras y dignidades. Y este de Barcelona lo es por los cuatro títulos juntos. I la següent ja té més a veure amb el que seria història de l'art. Tots sabem que Santa Caterina durant molt de temps es considerava doncs, el model de la introducció del gòtic al nostre país. I és una frase d'Alba Segoda que diu «Fue la primera iglesia gótica de Barcelona, una de las más hermosas de este estilo y modelo de cuantas le sucedieron». Ja sabem que aquesta ocurrència historiogràfica als últims anys, o ja fa un número important d'anys, doncs ha estat contestada per altres estudiosos que diuen que la evolució que va presentar no era la que es pensava en un primer moment. Però bueno, durant molt de temps ha estat la idea més generalitzada respecte a Santa Caterina. Algunes dates molt concretes, quan arriba la comunitat dominica a Barcelona, el 1219, quan es trasllada al solar de Santa Caterina, més o menys les dates d'inici de l'església, la butlla de la construcció, en blau he marcat les dates que tenen a veure amb el Consell de Cent, perquè a banda del paper que té Santa Caterina en l'art gòtic, doncs també l'important paper que té en relació amb la ciutat, perquè a la seva seu es va reunir el Consell de Cent durant més de 100 anys. Altres dates que tenen a veure doncs, amb construccions relacionades amb l'Església, la 1436 notícia del retaule major dedicat a Santa Caterina, 1601 la primera pedra a les capelles barroques. La pavimentació, el 1735, és molt important de cara a les nostres datacions dels fragments de vidres que hem trobat i després tot el moment final amb l'enderroc parcial i desamortització i l'enderroc del convent. Una mica doncs, recuperar la idea de la imatge que es tenia de Santa Caterina abans de la intervenció amb la planta del casa damunt a la seva dreta
I després, doncs, diferents plantes. Tot això ho passarem bastant ràpidament. Les imatges que tenien sobre Santa Caterina, podem veure aquesta secció amb tot el que serien les finestres de la zona de l'església. La planta final del barraquer, que recull la documentació de Casa de Munt i després amplia el que seria la resta de la planta del convent en diferents testimonis orals. Sabem que el convent, després del seu enderroc, va ser dividit en diferents partides al solar del convent, i una de les seves partides va ser on es va construir l'anomenada plaça Isabel II o Mercat de Santa Caterina. Quan a la meitat de la dècada dels 90 és quan es va decidir que aquest mercat s'havia de reformar, és quan es va portar a terme la intervenció arqueològica de la que parlarem avui i dels vidres, doncs, que es van poder recuperar. Aquí tenim una fitxa d'escrits de la intervenció, només a títol informatiu. Aquí tenim l'àmbit de l'actuació. El rectangle marca el que seria, doncs, la part del convent que on a sobre es va construir el mercat. Veurem algunes fotografies del procés per veure les diferents restes que van sortir al llarg de l'excavació, simplement per tenir una idea. Bueno, recuperaré aquesta imatge perquè és molt interessant per veure, doncs, les diferents estructures que es poden veure en aquesta zona d'aquí. L'església, la zona del claustre, això és el gran dormitori, que segurament és l'única habitació que es veu força clara perquè està força buida d'estructures i, per tant, és clarament visible. Alguns detalls de la intervenció, simplement per fer-se una idea de la imatge que donava en aquell moment. I el moment final, quan es van eliminar les estructures per tal de poder construir les plantes soterrànies necessàries pel funcionament del mercat i la construcció del sostre amb la part de la zona de reserva que es va mantenir i que encara avui dia es pot visitar a l'interior del mercat. Aquesta és la planta general del que seria la intervenció. Podem veure, doncs, un solar amb una ocupació molt important, amb un gran número d'estructures. Hem de tenir en compte que l'ocupació al solar va aproximadament des del 2000 abans de Crist fins al segle XX, el qual, doncs, tenim pràcticament 4.000 anys d'estructures. Una vegada ja feta la sistematització i l'estudi de totes les dades que donava l'excavació, van poder doncs, aportar aquesta hipòtesi sobre l'evolució de la intervenció. Les fases més antigues, només les he escrit, bronze antic, terrisseria alta imperial romana, una necròpolis del segle IV i VI, que encara que no sigui, doncs, aquest el lloc per explicar-ho, segurament donaria lloc a tot el que seria l'estructura conventual posterior. Té relació per diferents motius que ara no explicarem, però bueno, aquí podem, en la part, diguem-ho així, dels dibuixos, podem veure l'evolució des d'una capella amb uns àmbits annexes, un petit cenobi del segle XI que va evolucionant, podem veure com va, doncs, ampliant-se i reformant-se aquesta estructura. Segurament en la part inferior seria les estructures que reben els dominics quan arriben al solar i després, doncs, tota l'evolució de la construcció de lo que seria Santa Caterina. Podem veure que té poc a veure en lo que es tenia en la imatge que es tenia de Santa Caterina com una església des del primer moment, com a nau única, capelles exteriors i capçalera poligonal. Presenta una evolució força complexa, amb la construcció de l'església en un primer moment, després, quan ja tenen prou espai per poder, doncs, utilitzar-la, s'enderroca l'anterior, i després, doncs, tota aquesta sèrie d'evolució que podem veure. Centrant-nos ja en algunes notícies, no serà una cosa exhaustiva, simplement algunes notícies que coneixem sobre vitralls i vidre pla en relació amb Santa Caterina. Ara parlàvem amb la Sílvia i hi ha molta més informació, però ara només per donar una mica d'idea. Tenim el Casa de Munt, doncs, que ens parla en la seva descripció sobre la història de l'església, sobre la descripció física de l'església, i parla, doncs, que hi havia diferents tipus de les finestres, 21 finestres que formaven en la seva part superior un floron, al centre de la façana una finestra, una claraboia circular de 45 pams, que s'especifica que era la millor de la seva classe. Després també al presbiteri hi havia diferents finestres i l'única anotació que Casa de Munt especifica en relació amb les finestres, amb els vitralls, seria que les ventanes estaven adornades con vidrios de distintos colores. En principi, Casa de Munt no recull més informació sobre les vidrieres. Al Lumen Domus hem recollit només tres notícies molt puntuals. La deixa del Pons de l'Est del 1275, on s'explica que la deixa aquesta és per la finestra rodona i l'última arcada de l'església. Novament, aquesta data s'ha considerat com la construcció de l'acabament de l'església. Després, el 1589, doncs, s'especifica que en aquest moment, doncs, es fa una vidriera nova per
la de Nostra Senyora de l'Assumpció, i el 1625, doncs, que hi ha una renovació de la vidrieria de l'Alta Major. De dibuixos sobre vidrieres tenim també del Casa de Munt, aquestes dues, on podem veure les vidrieres del presbiteri. I ja passem amb el que seria doncs, el vidre que hem recuperat a la intervenció. Com ja explicava al començament, més o menys han estat uns 500 fragments, dels quals aproximadament el 20% és vidre de color i la resta vidre blanc. I les característiques que té, bàsicament, és un material molt fragmentat, amb diferents tipus d'alteració. Hem de pensar que estaven doncs, en contacte amb la terra i per això doncs, genera diferents tipus de reaccions el vidre amb els components de la terra. Perdó. I també en relació amb la resta dels materials que es recupera a la intervenció arqueològica, és un material poc significatiu a nivell de presència. Hi ha una presència molt més forta de ceràmica, d'elements arquitectònics o d'elements d'ús personal. De totes formes, creiem que és prou significatiu per poder doncs, començar a fer una mica d'estudi sobre aquest tema. I abans de passar a la següent diapositiva, doncs, podem veure on normalment es localitzen aquests vidres. Bàsicament, la major part d'aquests vidres es localitzen a l'interior dels vasos funeraris, com a part de l'amortització d'aquests vasos, i també a les escombreres o als pous amortitzats. Hem de pensar que Santa Caterina, quan es va enderrocar, es va fer una neteja de tota la zona i per això tota els possibles restes de vitralls que podria haver-hi, doncs, fruit de l'enderroc, van desaparèixer amb aquesta neteja. Alguna imatge doncs, per poder veure en quin tipus de context surten. Podem veure doncs, diferents tombes, aquesta que està sense buidar, aquesta que ja s'ha excavat, aquesta amb els individus a l'interior per veure el tipus de context on a vegada trobem els vitralls. I aquí un altre tipus de context que serien els pous. Aquest pou en concret és un pou que es pot datar la seva amortització al segle XV i és molt interessant perquè es va localitzar a banda de diferents elements alguns fragments de vidre, doncs, tot un conjunt d'escudelles amb l'escut del convent. Passem a el que seria la distribució del vidre a la planta del convent. Aquí podem recuperar el que seria la planta del barraquer, per tal de situar-nos una mica en la imatge que tothom té sobre el convent de Santa Caterina en l'últim moment. Els dos colors corresponen bàsicament a vidre de color i vidre blanc, el vermell simbolitza el vidre de color i el blanc doncs, seria el vidre blanc. Llavors podem veure doncs, aquesta distribució que seria força lògica si pensem la gran majoria es troba a la zona de l'església, fet molt normal, i després tenim una concentració en aquesta zona que és precisament la que nosaltres hem triat per fer el treball que presentem avui, hem començat per aquesta zona, després també localitzem alguns elements a la zona dels patis, al claustre alguns fragments també, i a la zona que en el moment final seria la porteria, però que en moments més antics doncs, seria el claustre forà. Quan aquesta distribució la separem més o menys per dates d'amortització, podem veure doncs, aquesta primera imatge. Aquesta primera imatge representa el que seria el vidre localitzat a les tombes que es van deixar d'utilitzar o es van amortitzar en l'últim moment del convent, és a dir, quan el moment de la desamortització. Podem veure que de forma diferent a la imatge anterior, tot el vidre es localitza a l'interior de l'església. Està clar que tot el vidre prové de les vidrieres que en principi haurien d'estar a l'interior de l'església. I com a curiositat he marcat una amb un punt més gran, no perquè sigui potser especialment rellevant, però crec que és interessant perquè encara que el conjunt que es va recuperar no és molt significatiu, potser són 30 peces, lo interessant és que pràcticament en aquesta tomba es poden veure els colors bàsics que van sortint doncs, a tota la resta de les tombes. Aquí tenim he fet aquest quadre al costat per veure doncs, el tipus de colors que es van repetint en els diferents fragments que anem trobant a les diferents tombes. Si ja passem a la fase més antiga, és a dir, les restes de vidres que es poden associar a moments anteriors al segle XVII, hem de pensar que les plantes que estem utilitzant són les d'amortització, no les de funcionament. Podem veure doncs, que el panorama ha canviat una mica. Sí que encara continua havent-hi a l'església, però podem veure que és a l'exterior de l'església. També trobem a la zona de la claustra forana,
tornem a localitzar aquesta en aquesta zona, que en el moment final el Barraquer l'identifica com el claustre del 16, i després tenim la zona dels patis. Més o menys cadascuna d'aquestes concentracions, a excepció del que seria la zona dels patis, que és una zona simplement d'escombreres, correspondria segurament a diferents moments de reformes que es fan a l'església, o al convent, millor dit, per diferents motius. Sabem el moment en què s'amortitza el claustre forà, o sigui que segurament en aquell moment és quan aquests elements de vitralls és quan es diposita a les tombes. Sabem que tota aquesta zona d'aquí correspondria a vidres que es van trobar a l'interior de tombes que funcionaven en aquest moment de l'església. Quan es construeix la segona línia de capelles barroques, hi ha una remodelació d'aquesta zona que segurament podria afectar alguna vidriera i acabarien a l'interior d'aquestes tombes que també deixarien d'utilitzar-se en aquell moment. I després, la que parlàvem abans, aquesta zona d'aquí, el claustre del 16, que en un moment anterior tenia una altra dependència de la que després doncs, parlarem. El que hem fet amb les peces que hem triat per tal de poder doncs, elaborar aquest treball és fer una sèrie de fitxes amb una informació bàsica sobre les diferents peces que hem treballat. La seva localització, aquí ja situades a la capitular, és una mica avançar el que volia dir després, però bueno, tot el conjunt que estem estudiant i que en el moment de la seva amortització es situa en el claustre del 16, segurament serien part de les vidrieres de la sala capitular d'època anterior. Doncs aquí tenim diferents informacions, si de cas després podem aprofundir si algú està interessat, però és informació bàsica de cadascuna de les peces, estat de conservació, indicadors, tot el que es pot apreciar. Com es pot veure, són peces que estan força alterades. Hem de pensar que el 8008 era un pou que estava al costat de la sala capitular i probablement el sediment del pou va afectar a les vidrieres. Tenim diferents elements, en aquest cas doncs, una peça en el que es pot intuir doncs, una decoració, una grisalla que es pot veure, una altra peça molt afectada, una altra també que es pot potser intuir alguna mena de decoració, però que després podem veure doncs, amb més detall el tipus de decoració que podria haver-hi. Una altra, totes presenten més o menys el mateix tipus d'alteració. Aquesta ja no té el mateix tipus d'alteració perquè ja no provendria d'aquest pou, sinó d'un rebliment general que hi ha a la zona i, per tant, potser els agents del terra doncs, serien diferents. Una altra també del mateix estrat. I finalment aquesta, que no té res en comú a les anteriors, és un vidre blanc i es va localitzar a la zona dels patis, però hem pensat que seria interessant perquè correspon a un tipus de producció diferent i permet veure tota una sèrie de coses diferents que en les altres peces no es podien veure. Per tal de poder doncs, treballar, a banda d'aquestes fitxes purament doncs, informatives o descriptives, el que també s'ha fet, en aquest cas el Jaume després, i el Jaime després, si teniu interès us ho podrà explicar una mica més bé, però s'ha fet doncs, tota una sèrie de documentació aprofitant doncs, les noves tecnologies que hi ha i s'ha fet un model en 3D de les diferents peces per tal de treballar amb elles de tal forma que no s'afectin, són peces molt sensibles i creant aquests models 3D es pot treure tota una sèrie d'informació i treballar amb elles i obtindre major informació de la que es pot veure a simple vista. Aquí podem veure el sistema, la peça doncs, es fotografia, es fa tota una sèrie de fotografies per tal de poder crear aquest model 3D. Una vegada tenim el model, doncs podem obtenir diferents tipus d'informació. Per exemple, es pot mesurar les peces. Això ho veurem després amb una fitxa activa. Ara ja comprem que amb les fitxes fixes doncs no s'acaba d'entendre, però després utilitzarem una de les fitxes que són les que en realitat s'utilitzen. Però bàsicament es pot veure doncs, això, les mides. Aquí, per exemple, tenim un exemple molt clar que jo crec que és molt entenedor de com aquesta tecnologia fa doncs, que es puguin veure decoracions que a vegades són molt difícils de veure simplement a simple vista. Podem veure la peça que veiem, una de les que veiem abans, que està força alterada, i en diferents tractaments de llum rasant, el que es pot aconseguir doncs, és veure, per dir-ho d'alguna forma, doncs, tots aquests traços que després doncs, es poden resseguir i es pot veure la decoració amb molt més claretat. En canvi, el que s'ha fet és un tractament per poder pujar el color i veure ben bé com podria funcionar aquesta peça en relació al seu color original.
Aquesta és la que dèiem que era diferent a la resta i es veu un tipus d'elaboració diferent, un tipus de fabricació diferent i el que s'ha aprofitat és per fer mitjançant eines d'AutoCAD, doncs aprofitar les línies que té aquests arcs, aquestes seccions de circunferència, aquests arcs de circunferència per poder definir doncs, el contorn de la peça i segurament doncs, poder informar sobre la mida que podria tenir aquesta peça, doncs, que estaria al voltant dels 28 centímetres. Us ensenyaré un moment la fitxa en 3D. Cada una d'aquestes peces té aquesta fitxa. Un moment, perquè s'ha d'acabar de carregar. Va. Llavors tenim aquestes eines que podem utilitzar i llavors el que podem fer és poder anar observant la peça doncs, en totes les seves cares. Amb aquesta eina el que podem fer doncs, és anar girant-la, poder veure tots els contorns, poder veure les diferents alteracions que pot tenir, tot això amb ampliació i sense afectar la peça, que creiem que és el més important en aquestes peces tan fràgils. Podem veure doncs, diferents vistes de la peça, podem veure la secció de la peça també, i podem veure doncs, la vista en mesures. Creiem que és una eina doncs, força interessant doncs, això per no afectar les peces. I una mica doncs, el que creiem que podem aportar en aquesta primera fase del treball, ja diem que és una cosa com molt primerenca i encara queden moltes coses per estudiar, doncs és tant amb les fitxes i amb la informació que hem recabat, doncs podem veure doncs, diferents tipus de coloració. Totes aquestes peces, a excepció de la peça transparent, doncs, hem de tenim força clar que provindrien de l'antiga sala capitular, de la que ara parlarem, per això tenim una decoració sobre unes vidrieres que en principi, de la que en principi no tenim cap mena de documentació. Podem fer doncs, aquestes aproximacions a la decoració. Hi ha poques peces que conservin la grisalla, però podem veure doncs, les diferents decoracions que podria haver-hi, molt senzilles, com podem veure, bàsicament vegetals i trames aquestes de retícules. Podem parlar de les diferents tècniques, dels diferents tipus de vidres segons el sistema de fabricació. Aquesta és la peça de la que parlava abans, que mitjançant l'estudi i la projecció d'aquestes línies doncs podem delimitar tota aquesta peça. Aquesta peça hem dit que no tenia a veure amb les altres peces perquè en principi seria segurament una peça més similar a aquesta de les cel·les del claustre de Pedralbes. Hem de pensar que no tot el vidre pla que es conserva seria part de vitrall, sinó que podria haver-hi simplement finestres de diferents tipus i també aquesta, per exemple, que tenim. I ara m'agradaria doncs, avançar aquesta hipòtesi que avancem sobre el que seria la sala capitular. No només quan parlem de la sala capitular parlem de vidres. També vam tenir la sort de que a banda d'aquests vidres que van localitzar i que són els que formen bàsicament el gruix de l'aportació que fem nosaltres avui, a l'interior de les fonamentacions d'aquell claustre datat al segle XVI van poder localitzar una part important del que seria la traceria en pedra d'aquest conjunt de finestrals, de vidreres que podria haver-hi. Llavors, abans comentava jo que clar, estan posats els vidres en la fase d'amortització. Hem de pensar que tots aquests vidres estarien a l'interior d'aquesta sala, estarien en relació en aquest moment de la construcció, és a dir, amb la sala capitular antiga, que fins al moment de la intervenció no es coneixia que existia. Sempre s'havia pensat que l'aula capitular doncs, era aquesta zona d'aquí. Sí que és veritat que al Lumen Domus hi ha alguna notícia molt puntual que cita que el primer capítol o el capítol antic es conservava alguna traça a una de les galeries del claustre, però no s'especificava exactament ni com era, ni la planta, ni quin tipus d'estructura podia tenir aquesta sala capitular. En el moment de l'excavació doncs, van poder localitzar la sala, la forma, jo crec que segurament ens hi recordarà una altra que tampoc no està gaire lluny, és molt similar a allò per una pista a Pedralbes, s'assembla molt, jo crec, en la seva estructura. I llavors el que van fer amb la informació dels vidres i també amb tot el que seria doncs, aquesta traceria que es va poder recuperar, hem fet aquesta primera hipòtesi de com podria funcionar.
S'han recuperat d'aquest tipus d'elements, s'han recuperat aproximadament uns 10 fragments, 10 fragments, 10 peces, en diferents estats de conservació. Hem de pensar que aquestes peces estaven introduïdes a les fonamentacions i, per tant, a vegades es conserven doncs, en diferents graus. També s'han recuperat aquestes pedres d'aquí, aquests elements d'aquí, que en aquest moment doncs, s'ha d'acabar de veure com podrien funcionar. Probablement, doncs, la sala capitular podria tenir una decoració més elaborada del que ara mateix podem pensar, però és molt difícil amb dos elements només explicar res més. Amb aquest element d'aquí, del que sí que tenim fins a 10 elements, fins a 10 peces, hem fet aquesta hipòtesi, aquesta proposta de com podria funcionar. Segurament es podria fer alguna altra i anirem treballant a veure si hi ha algun element que es pot... Doncs que pot funcionar d'una altra forma, però en principi creiem doncs, que aquest tipus de finestra, aquesta rosassa petita, doncs, funcionaria bastant bé amb el tipus d'element que tenim. Seria el monestir de Pedralbes, també hem vist una peça força similar, però una mica més petita. Tenint en compte que aproximadament tenim 10 peces del mateix tipus, fins i tot podríem parlar de dues finestres del mateix tipus. És molt difícil, amb el que conservem, doncs, explicar o dir ben bé on podrien anar aquestes finestres o si n'hi hauria dues o n'hi hauria alguna més. Però bueno, presentem una mica aquesta hipòtesi de com podria funcionar aquesta sala capitular, atenent que la zona del claustre segurament no hi hauria una finestra d'aquestes mides, hem de pensar que aproximadament fa 2 metres, que aquesta zona d'aquí tampoc no podria haver-hi perquè és la zona de passadís i pràcticament és un passadís d'un metre i mig a tocar del que seria el mur del dormitori i per tant pensem que aquesta proposta podria ser doncs, adequada tenint en compte el que nosaltres coneixem en aquests moments. Si més endavant doncs, podem tenir altres informacions, doncs potser aquesta hipòtesi canviaria. Però pensem que pot funcionar molt bé i que és una aportació que pot ser interessant de cara a lo que seria l'estudi de finestres i de vitralls en aquest moment. I una mica amb això doncs, tanquem la nostra comunicació. Moltes gràcies. Moltes gràcies als tres per aquest cas concret. En tot cas, com que hi haurà debat, podem donar la paraula als altres dos membres després. Molt bé, ara anem a veure un altre cas sobre la restauració de la rosassa de Santa Maria del Mar, que ens explicaran Lorena Valldepérez i Pere Valldepérez, que venen del taller, evidentment, Valldepérez. Nosaltres ens presentem com a taller de vitralls, de restauració, en aquest cas, i parlem de la rosassa de Santa Maria del Mar. Fora de muralles, en el barri de la Ribera, es construeix l'església de Santa Maria del Mar. Només van caldre 64 anys per construir-la. Parteix del 1329 i s'acaba el 1393. Vale? La construcció va ser a càrrec dels mestres de cases barcelonins, en Ramon Despuig i Berenguer de Montagut. És joia del gòtic català, considerada Santa Maria del Mar. No? La història de la ciutat i el pas del temps redibuixa la basílica fins als nostres dies. La primera rosassa del temple va caure arrel d'un terratrèmol que l'origen va ser Pirineus i va arribar tot just al barri, no? Desmoronant tota la primera part del porticó principal. No? A l'any 1459 s'encarrega una nova rosassa amb calats nous i desorganitzats, però amb un ritme harmoniós i amb una nova pedra amb l'estil flamíger. L'any següent es contracta amb el mestre vitraller Antoni Llunyer per realitzar el conjunt total de la rosassa. Aquí veiem l'estructura dels calats, la part interior i l'exterior. El rosetó ens aporta la informació de la natura de l'edifici. L'ull que vigila i guarda el porticó d'entrada. L'ull central, que és la finestra circular en estructura de ferro amb un diàmetre de 2,5 metres, és el suport dels vitralls. Són 10 plafons que formen la graella composant el cercle central del vitrall, on trobem el tema central, que és la coronació de la Verge. En el centre de la rosa hi trobem la Verge Maria, coronada per el Déu Pare, que seria la imatge de l'home vell,
el Cris, que és el home jove, i l'Esperit Sant, simbologia del colom. Aleshores, la Maria, reina del cel i de la terra, no? En els vitralls de la resta de la traceria i trobem estan dedicats a sants, a bisbes, màrtirs i àngels, no? Així doncs, el total de la rosada és de 8 metres i mig. I els endensats i els calats de la traceria són 120 peces. Al llarg dels segles, els vitralls de Santa Maria del Mar, i en particular la rosassa, han patit greus danys i múltiples restauracions, no? Hi ha constància a través d'arxius documentals des de 1516, 1659, 1864, 1935 i les últimes puntuals als anys 70. Així doncs, nosaltres com a taller entrem en 1999 a desmuntar tota la rosassa. A l'hora de restaurar cal tenir una visió integral, no? Holística, és a dir, tenir present l'objecte com a expressió artística, la transmissió cultural que ens aporta, el valor i significat, en aquest cas dels vitralls, l'espiritualitat i simbologia que ens hi trobem i les necessitats físiques del material en el que treballem. En aquest cas seria el vidre, o sigui, tindríem present tant la química, la física i la biologia del material, no? També la unió, en aquest cas, de vitrall i arquitectura, no? Que van molt unides. Aleshores, a l'hora de restaurar, nosaltres ens plantegem dues preguntes abans de començar-hi, no? Una és com ens ha arribat l'obra fins a nosaltres i l'altra és per què ens ha arribat en l'estat actual de conservació. Aleshores, in situ, en el moment de l'extracció dels vitralls, o sigui, seria en aquest cas vitrall i arquitectura, ens hi vam trobar que es podia observar que els blocs de pedra dels calats que configuren el rosetó no seguien el mateix ordre. Per una banda, els bordors rodós que facilita l'entrada del vitrall i el capdell salten constantment de l'interior a l'exterior de l'edifici, no? I tot plegat dificultava molt l'extracció d'aquests vitralls. Aquí ho veieu a les imatges. També una altra observació in situ en el moment d'extracció va ser veure a travessar tot una esquerda que passava d'una part del vitrall a l'altra, no? S'obria pas en diagonal. El moviment de l'esquerda segurament venia donada per la flexió dels materials, de la pedra, la dilatació, calor, fred, i va marcar tot el trencadís dels vidres i dels ploms, també, no? Aquest fenomen principalment va afectar a tots aquells calats del voltant de l'ull central, doncs la part de la graella, que és el cercle de ferro, va impedir que aquest moviment arribés al que seria el tema central. I sobretot afectat a la part de baix, que és on s'acumula també l'aigua estanca, provocant que ens hi trobéssim amb els vitralls més destrossats, no? Per una altra banda, també una curiositat que ens hi vam trobar, aquí es veu perfectament l'esquerda que va passant d'una banda a l'altra, no? Aquí els problemes que ens hi vam trobar a l'hora d'extreure els vitralls, perquè no s'hi deien la forma, o sigui, les dimensions amb la dimensió real de la peça, no? O sigui, estava tot ple de morter, no? Aquí el procés d'extracció també. Vale. Després, una curiositat que ens hi vam trobar també durant l'extracció és que estava ple de forats molt petits que venien donats pels balins de les escopetes dels veïns, que s'hi dedicaven a tirar coloms, els coloms que s'instal·laven a la façana de Santa Maria del Mar, doncs tot al seu voltant, mira aquí claríssimament, tant vidres com incrustacions dins del propi plom, no? La restauració d'això es va fer a través de la massa vítria, introduint amb molta cura, no? Per tal de mantenir i respectar al màxim el vitrall, no? Aleshores, un cop vam aconseguir treure tot el conjunt de la rosassa,
A taller, el que ens vam dedicar a fer va ser consolidar el propi vitrall a través de les soldadures, perquè n'hi havia moltes trencades, els plons malmesos. Així que a poc es va refer tots els vitralls amb soldadura d'estany per tenir-la enfortida i començar l'altre procés, que és el de la neteja exhaustiva. No? La neteja es va fer també amb molta cura perquè no sabíem ben bé com s'hi trobava la grisalla a sota. No? Per una banda ens vam trobar, aquesta és una peça ben bruta, que semblava que era polsim i brutícia, però finalment ens vam adonar que era pintura en fred, que s'havia utilitzat un munt per intentar, com es diria ara, si enfosquir els vidres nous que s'havien integrat dintre del propi rosetó amb els originals. No? Així es veien més o menys amb el mateix valor de to. No? Aleshores, aquesta pintura en fred s'acostumava a utilitzar un munt. No? És oli de llinasa i més pols. No? En aquest cas concret, tota aquesta pols segurament es trobava a les motllures de la pròpia pedra del rosetó. Serveix això per enfosquir i per igualar els vidres. La neteja va ser una tasca molt acurada, amb ajut del bisturí, doncs no sabíem com estava realment la grisalla. La consolidació de la pintura al for de la grisalla es va fer amb paraloid B72, que era barrejat amb grisalla, una solució molt utilitzada tant a França com a Alemanya, i que en aquesta restauració concretament es van començar a utilitzar i experimentar amb noves tècniques que van donar uns resultats molt excel·lents. No? Després, una altra patologia trobada al propi vitrall és la corrosió. No? Estem en una ciutat propera al mar i tot això afecta molt els vitralls de Catalunya. No? Diferents casos que ens hi vam trobar van ser els vidres, els antics plaquers, que el vidre plaquer és un vidre que són una massa incolora transparent i una altra de color. Vale? Així doncs, ens hi vam trobar que els vidres, degut a les corrosions, hi havia molts fongs i segons la natura, la composició del propi vidre, es creaven diferents patologies. No? Per una banda, vam trobar que aquests fongs acostumaven a trobar-se a la part exterior del vitrall, patit per les inclemències ambientals, i després vam trobar uns altres afectats per composició potàssica i calcàssica, que era un vidre del segle XII, no? Molt utilitzat, no? Que realment ens estava donant informació del propi vitrall, no? De l'originalitat dels vidres. Hem de recordar que s'havia perdut part de la rosassa a través del terratrèmol i això ens ajudava molt a saber quins eren de després o abans. No? Així mateix, la neteja dels fongs es va realitzar amb bisturí i en sec, però per últim se li va donar unes pinzellades d'àcid cítric per concloure la neteja. La corrupció interna es va detectar amb vidres de color rosat també i morat, que en aquest cas donaven problemes, doncs és on trobàvem la grisalla, no? I s'havia de saber si estava ben adherida i ben fosa en el propi vidre. La neteja dels fongs deixà anar una quantitat de polsim, aquí es veu, de calç, sí, no? Aconseguint que un cop net comencessin a lluir els colors i tot el treball en grisalles. Així doncs, la neteja dels vidres va deixar veure unes pintures esplèndides dels treballs de grisalles, a destacar amb la imatge de Santa Llúcia, que aquí la veiem, que ens conservi la vista, es veuen perfectament, l'abans i el després. Sant Jerònim va ser reemplomat de nou i tanmateix vàrem substituir dos vidres de càmper a fons del vitrall, no? per un dels de nous. Els vidres trencats es varen enganxar a testa amb composició reversible. La neteja va deixar
el descobert el lleó a peus de Sant Jeroni, un d'aquests lleons ja els hem vist també, i doncs amagava sota una pintura, estaven amagats sota la pintura en fred. Tot seguint la metodologia d'anar sempre amb, amb cura per al tema de les grisalles, no sabíem com, com les trobaríem, no? Després, un altre punt que vam realitzar va ser el d'eliminació dels ploms de trenca. Va ser una decisió encertada en tant que vàrem aconseguir depurar peces de gran valor pictòric on el plom de trenca entorbiava l'imatge. Es va realitzar en cares i en atributs, tanmateix en objectes que acompanyen la narrativa pictòrica de, del vitrall. Aquesta tècnica d'intervenció es va fer amb una consciència estètica i tècnica. Primer vàrem aixecar a poc les ales dels ploms per veure si faltaven fragments de vidre i tallant així el plom de trenca, tot seguit extraient els vidres del plom de l'embolcall, no? Que seria l'embolcall del vidre. Els vidres, al ser irregulars per l'acció de cocció dels forns, degut a la superfície coberta de guix, o sigui, quan poses els vidres en plom, la safata on van col·locats van amb guix per col·locar, no? Ens vam ajudar de falques perquè és que si no, no es podia enganxar ben bé per aconseguir aquesta unió a testa, no? Els resultats van ser espectaculars, aquí es van veient alguns d'ells, una neteja en moltes casos. Vale. Sí, tota la part del llibre, exacte. Aquí van desaparèixer tots els ploms, quasi bé no es veu ni la unió, no? Després també es van poder alliberar el Sant Jordi, d'aquests, aquí es veu claríssimament el del plom, com queda un cop net, sense plom de trenca i bueno, tot el fons que no es veia en primer moment. Aquí Santa Eulàlia, la madrona de Barcelona, la primera. Sí, Sant Pere, sí, es van veient. Bueno, després un altre fenomen que ens hi vam trobar va ser el que nosaltres anomenem el fenomen de l'espectre, que ve donat pel groc de plata, es va deixar veure de sorpresa amb la neteja, no? Doncs aquestes taques groguenques que es veuen aquí en els vestiments, a les robes, són a conseqüència d'anar pilant els vidres un a sobre dels altres, no? O sigui, seria capa de vidre, capa de guix, capa de vidre, a l'hora de fondre, provocant aquestes taquetes que ve al passar, traspassar els vidres a la fusió, no? Els grocs de plata traspassen la capa de guix, deixant presència a la superfície del vidre de sota. Els exemples els hem vist amb l'hàbit de Sant Antoni de Pàdua, a les graelles de Sant Llorenç, bueno, i endinsats a la pròpia restauració ens vam trobar que hi havia diferents marques i signes, aquí es veu claríssim en alguna de les peces, allà dalt. Vale. Vam observar que hi havia marques i signes, anagrames, dels diferents pintors que van realitzar les grisalles dels vitralls. Bueno, després, continuant, vale, amb l'expressió artística, bueno, l'expressió pictòrica otorga el valor a la bellesa de les figures, la descripció de les línies en els plecs de la roba, l'arquitectura dibuixada, les cares personalitzades, a l'excepció de dos àngels que surten, els àngels, aquí els podem veure, dos àngels que són idèntics, un canvia la capa vermella per l'altra capa de color verd. En aquest es pot veure. Claríssimament. Sí. Perfilats, els dibuixos són idèntics a l'altre, que només canvien cap, la capa, els cabells i les ales. Els plafons de manxa estan ordenats dins de la rosassa.
Dins de les escenes del vitrall, al fons on hi trobem les figures o personatges són de color nets i plans. Predomina el color groc i el color blau. Tot al contrari, els personatges principals són molt més treballats, estan modelats de manera pictòrica, doncs aporten informació de la identitat del personatge amb una finalitat pedagògica. Cal destacar també la composició de les figures dins dels plafons de la rosassa que canvien segons la relació amb la seva orientació, és a dir, les manxes verticals o horitzontals, les figures les hi trobarem o a peu o assegudes. Aquí es veuen. Vale. Després trobem també els plafons dels quadrilòbats que es troben a prop del tema central, col·locats en forma de creu. Són dedicats a les figures tetramorfes dels quatre evangelistes. Per una banda tenim a Sant Mateu, l'àngel, que Crist va néixer humà. Després trobem Sant Lluc, que és el bou, Jesús mort sacrificat com un bou. Sant Marc és el lleó, Crist s'aixeca de la tomba com un lleó. I per últim, Sant Joan, l'àliga que puja als cels. No? La rosassa, vista des de la planta de la nau central de Santa Maria del Mar, a tocar de terra, ens impressiona per el seu policromisme. Ens envolta d'una mirada general de l'espai arquitectònic. Però els vitralls, mirats de prop, amaguen molts detalls de les habilitats pictòriques i de la composició artística. Filigranes minúscules que s'amaguen allà, que si no els veus a prop ni te n'adones. S'amaga tot un món dirigit segurament a la mirada de Déu. Està molt més a prop de Déu que de nosaltres que som a terra. L'exemple està en el fons blau de l'ull central. No? La coronació de la Verge és plena de cares modelades, àngels amb ales, definides, obrint llum a la foscor de la grisalla. Aquesta meravella pictòrica, tan detallada del fons, del tema principal. Potser és perquè només ho vegi Déu, no? Allà dalt. Aleshores, per concloure la restauració del rosetó, cal dir també que el muntatge dels vitralls al seu espai físic ens va fer replantejar el com muntar-ho. No? I és de tal manera que és el primer cop a tota la península que el vitrall, o sigui, passa a l'interior del temple i on estava col·locat el vitrall passa el vidre de protecció. No? Aquest vidre està compost per un vidre carglàs de 4 mil·límetres i un butiral de filtre ultraviolat, no? De protecció de filtre, i més un vidre de 8 mil·límetres del fluat. Aquesta tècnica permet deixar una distància de 4 centímetres entre el vidre de protecció i el vitrall subjectat amb grapes a la pedra mateix. No? La temperatura del vidre exterior durant el dia és de 50 centígrads i en l'interior passa a 12, que es nota força. No? La nostra tasca de restauració conflueix a la creació artística, per una banda, en la documentació d'estudi i d'ofici de vitraller. No? Amb això volem dir que, per una banda, estem dins de la creació artística perquè comprenem la realització de l'obra dins del concepte pictòric, cromatismes i llenguatge creatiu. Per una altra banda, la documentació d'estudi és molt important per nosaltres, ens aporta informació, però tanmateix la complementem nosaltres amb tota la recerca dins del propi vitrall, des de senyals anagràmiques d'altres personatges que van pintar grisalles, a nosaltres mateixos que al canviar vidres originals o trencats que eren impossibles de reemplaçar, hem deixat la nostra pròpia marca datada per fer constància de la nostra presència. No? De tal manera que aquesta part de documentació d'estudi és una visió teòrico-històrica de doble direcció, no? Un feedback. I l'ofici, la praxis de l'ofici és el que ens facilita la visió del material de treball en aquest
cas seria el vitrall, el vidre, el plom, les grisalles i totes les seves patologies, no? Ens aporta dades que nosaltres podem ampliar a la documentació històrica, no? I per concloure, una cita de l'Ignasi de Loyola, que és saber sense fer no és saber. Per això aquesta visió integral. Si hi ha alguna pregunta o... No, volia intervenir abans de les altres preguntes, abans de tot per agrair a tots els que han intervingut, que em sembla que el nivell, ens ho dirà en Joan Vilagrau en les conclusions que ha preparat, em sembla que ens donarà un volum molt agradable i molt interessant i el que volíem, no? Una mica més després de la publicació dels nostres volums. Jo tenia, bueno, suposo que hi haurà diverses preguntes. No ho sé si vols, potser d'això, o si em faig jo alguna. Sí? No, havia fet una pregunta en privat i ara potser que tant se val que tothom n'aprofiti. La comunicació sobre Santa Caterina, bé, ja he dit al començament que m'han semblat totes molt interessants. Aquesta última també plena de novetats pels que no érem en el taller. Un dia d'aquests hauríem de venir tots al vostre taller a veure com ho feu. El tema de Santa Caterina, aquesta proposta que ens heu fet de restituir aquestes rosasses, diríem, i a mi li he fet la pregunta en privat, dic per què, o sigui, si hi ha algun argument contra la possibilitat que les dues rosasses, primer, si esteu segurs pel tros que heu utilitzat per la reconstitució, que no és una sinó dues. Em sembla que ens heu explicat que sí, que la vostra reconstitució obligava a que fossin dues. El tros és tan petit que, bé, amb la vostra demostració, bé, i la meva pregunta era aquesta, de dir, hi ha algun argument negatiu perquè no siguin de la façana de la sala capitular, és a dir, a banda i banda de la porta, de cara al claustre, dues obertures generalment, molt sovint en les sales capitulars, a banda i banda de la porta hi ha dues obertures grans, sovint fins i tot finestres bastant grans, importants. Hi ha algun argument contra el fet de que siguin allà i no aïllades una amb aquesta paret i l'altra en l'altra? Aquesta era la pregunta que he fet en privat, ja me l'ha contestat, però em sembla que valdria la pena que ho diguem per tothom, no? Com ho fem? Fem circular, fem venir. Sí, bueno, jo... Bàsicament és una proposta, això no vol dir que sigui l'única o la més encertada. El que passa és que pensem que per les mides que té, encara que sempre petita, són 2 metres pràcticament el que fan i dues finestres d'aquestes característiques a la paret del claustre, jo diria que en principi per les mides que té la sala seria una mica just. La sala em sembla al claustre, de la sala capitular, no, clar, del claustre, clar, aniria al claustre de la sala capitular, sí. En principi, per les mides, pensaven que podria anar més a les parets exterior també de cara a donar llum a la sala capitular, que semblava més adient, però... Sovint, evident, sí, que hi ha finestres, també... evident que hi ha finestres en les sales capitulars al fons o al costat, sobretot al fons, és evident qui són, i sovint i grans, però sovint també l'obertura de cara al claustre gairebé no queda paret i hi ha la porta i més o menys decorada, depèn, i sovint doncs, dues obertures grans, no rosàcies, però bé, és igual, era un debat. Sí, sí, de totes formes sabem, per exemple, hi ha un plànol del Rigal, això sí que ho sabem, d'una mica abans de l'enderroc del convent, que encara que no està a la sala capitular, queda el que seria la futilització de les dues finestres que hi hauria a banda i banda de la porta. Per tant, sabem que a banda i banda de la porta hi havia dues finestres rectangulars. Sí, ja ho he vist, que en la planta heu fet dos forats. Això, no? Això és perquè la planta del Rigal es veu i es veu l'entrada d'aquestes dues finestres. Per tant, per la presència d'aquestes dues finestres ja a la part inferior i la porta, pensaven que potser no era l'espai per col·locar aquestes grans finestres. Però clar, a veure, és simplement una hipòtesi, això s'ha de corroborar perquè a veure, no portem gaire temps estudiant aquest tema dels vitralls i s'han de mirar moltes coses encara. Però bàsicament és per les mides de les rosasses i perquè sabem que hi havia dues finestres de forma rectangular i llavors potser ja serien massa finestres. Si no hi haguessin estat
aquestes dues finestres a banda i banda de la porta, pensem que les dues finestres rodones podrien haver estat en aquesta façana, però com que a la part exterior hi havia una zona com més de una mica d'hort, una mica de jardí, pensem que podria servir doncs, això per donar llum. Sí, val la pena de fer una mica de recerca comparativa amb altres sales capitulars a veure d'aquesta època. L'altra pregunta que volia fer, que per cert, reserveu tots els que heu intervingut l'aspecte inèdit de la intervenció per la publicació que farem aquí a l'Institut, eh? No ho publiqueu en altres llocs, espereu-vos que ho publicarem aquí ràpidament. El tema de la cronologia d'aquests trossos que heu trobat, no? Com la veieu, la cronologia d'aquests trossos? Clar, molts són fragments relativament petits, però és important per... Dels vidres? Sí, clar. Sincerament, jo crec que aquí hi ha gent més experta en aquest tema. De cara a nivell arqueològic, sabem que les fonts, hi ha la deixa aquesta testamentària del Berenguer Gerard, que diu que hi ha una deixa testamentària per capítol, que és pel capítol que seria aquest, que és del 1248. En principi, la sala capitular hauria de ser en un moment posterior al 1248, però no gaire. I sabem que la sala capitular es va enfonsar, va haver un problema amb la fonamentació perquè va caure. Hem trobat els trossos d'un dels murs que van caure cap a l'interior amb tot d'esquerdes i això va ser a finals del segle XV, començaments del XVI, la desaparició de la sala capitular. Llavors sabem que ens movem dins d'aquest marge, però tampoc no podem precisar gaire més perquè... No hi ha notícies tampoc sobre l'esfondrament de la sala capitular. Tampoc. Comentàvem allà al fons durant la vostra intervenció que molts d'aquests fragments són gòtics, ben gòtics, no? Per tant, és una aportació, una novetat important. La cosa és que això, tenim les dates aquestes màximes com a molt antic, 1248. Ja s'ha acabat ara l'excavació que toca en aquest sector, temps, ja, està totalment tancat fa temps, això. Fa temps que es va acabar. En principi, potser... A veure, el que sincerament aniria molt bé doncs, és trobar alguna notícia sobre aquest esfondrament de la sala capitular que nosaltres, quan vam excavar i vam veure com s'havia esfondrat la sala capitular, vam pensar que alguna notícia podrien trobar, però ja sabem que la documentació del primer moment de Santa Caterina ha desaparegut. Hi ha molt poca informació d'aquests primers moments de Santa Caterina. I es va estranyar molt no trobar cap mena d'informació sobre la desaparició de la sala capitular. I sabem això. Per documentació sabem que els nivells que colmaten, diguem-ho així, el nivell d'enderrocament de la sala capitular són de finals del XV, començaments del XVI. El claustre, de fet, és l'anomenat claustre del XVI, però tampoc hi ha unes dates molt fixes d'exactament en quin moment del segle XVI. Però ara mateix no podem dir gaire cosa més. És precisament això que és molt interessant, que proposeu que siguin de la sala capitular, aquests fragments. Bé, en principi, pensem que per ubicació i... pel moment en què ens movem, en principi pensem que pot ser d'això. A veure, és molt curiós que si mirem quan hem vist les plantes d'ubicació de les diferents troballes, clar, tenim com zones molt concretes, la sala de la nau, el claustre forà i després aquesta zona, que és ben bé la zona de la sala capitular antiga i es troben en els nivells d'amortització immediatament posteriors a la desaparició d'aquesta sala capitular. Pensem que són dades prou significatives per dir que poden pertànyer a la sala capitular, però clar, tampoc no podem saber si no va un senyor amb un carro des de l'altra punta i oient-se perquè estan colmatant aquest sector perquè hi ha hagut la desaparició de la sala capitular i s'ha de reomplir per poder construir claustre, etc. De totes formes, pensem que és més plausible pensar que són part dels possibles vitralls de la sala capitular, però clar, la certesa no la tindrem mai. No. Tu volies intervenir potser sobre això, no? Sobre això, un altre aspecte, sisplau. Cap problema. Hi ha alguna altra intervenció sobre els temes? Us faré una pregunta que no és anecdòtica, però per un historiador té la seva significació. Els balins que tiraven a coloms que heu trobat, heu pogut veure de quina cronologia podia ser, quina època la gent tirava balins allà, coloms? No, els balins eren de fer a poc temps. És que, a veure, el que ens van trobar allà va ser, primer, van veure que ens van trobar sorpresa dels balins, aleshores van dir, per què aquests balins? Jo suposo que no era per ferir el vitrall, era per matar coloms.
Però, David, I però els coloms, com són més llestos, volaven i al sentir patapam volaven i la balí s'incrustava. Què seria, de la postguerra espanyola? No. Més cap aquí? Eren aquestes famoses escopetes d'aire comprimit. Per tant, que no, són, no són de després, de, són, podien ser dels anys 70, dels anys 80, clar, és que era un terreny molt propici per fer-ho, perquè davant mateix estan els terrats de les cases, estan molt a prop. O sigui, l'únic que em va fer gràcia, quan vam trobar això dels balins, que al poc temps hi van posar els vidres de protecció, va sortir una carta al director, em sembla que va ser a La Vanguardia, que diu, el rosetó de Santa Maria al Mar li han tancat els ulls, diu, ja no es poden veure. Jo no vaig gosar ni siquiera allargar la polèmica perquè hagués dit, és que han tingut que tancar els ulls per els balins, no? dels veïns, no? Perquè l'únic que podien contemplar com estava abans, quan s'encenia, eren precisament els veïns, els possibles infractors. I aleshores, o sigui, va ser tota aquesta, o sigui, va ser una experiència, diguéssim, que va ser difícil. I en quant a lo de la pedra, també l'escletxa que anava de punta a punta i passava pel mig del rosetó, van tenir una experiència una mica atrontolladora, perquè quan vam treure un plafó d'aquests que no té força, però sí que tenia una barreta de reforç perquè no es corbés, al treure el vitrall, el bloc de pedra va cedir. O sigui, va cedir com 3 o 4 centímetres. O sigui, que la barreta aquella de reforç, més el vitrall, etcètera, etcètera, aguantaven aquell bloc de pedra que possiblement devia pesar 200 o 300 quilos. I automàticament ja l'empresa constructora, que era, em sembla que era Natur System, o sigui, els van dir, correu, veniu en seguida, i doncs ja llavors amb pressió van poder pujar un altre cop la pressa de pedra i van poder posar unes cunyes de plom perquè s'aguantés del lloc. O sigui, va ser... O sigui, que de vegades, o sigui, el vitrall també juga a l'hora d'aguantar una paret o un finestral. Quant de temps va durar la restauració? És una pregunta molt capciosa. Va durar tres mesos, que el que ens van queixar nosaltres, que partint de tota la documentació que en tenim moltíssima, que això ha sigut un passada per sobre, però que aquest vitrall estava comentant abans que possiblement al resta d'Espanya o a França o a Suïssa o on fos hagués durat un any o un any i mig. Sembla estrany tres mesos. Eh? Sembla estrany tres mesos. Dic. Sí, o sigui, va ser una cosa molt... Perquè aquí tenim molt l'acostum de que... O sigui, comencen una feina, però el que no saben és quan s'acabarà. El que sí que saben és qui te l'encarrega és quan s'acabarà, que saben el dia de la inauguració. M'entens? I el dia de la inauguració era tres mesos. I aleshores, o sigui, haguéssim pogut fer molta més investigació, moltes més troballes, molta més cosa, però ens ho impedia perquè també estaven... Hi havia bastides per davant i per darrere, hi havia tota una sèrie de coses que anaves una mica conjuntat, però els vitralls de Santa Maria al Mar, jo crec que realment tenien que haver estat més temps de taller per poder acabar de perfilar coses, o sigui, de veure qui tot una sèrie de documentacions que tenien que haver fet gent més professional, perquè aquestes fotografies les fem nosaltres in situ, a correcuita, perquè no hi havia res més, o sigui, clar. Sí, descriviu també això, Dic que en el text escrit també escriviu tot això, perquè sí. Val la pena que en quedi constància. Sí, bueno, però és que a vegades totes aquestes coses no ho escrius, sí. Perquè mira el programa Miques. No, però és part de la història, és part de la història. Sí, vull dir, si vosaltres
les condicions es van fer així, s'han de posar, diríem, les cronologies, i per tant és part de la història, res més. No, no, és que... I també el que va ser molt, molt, molt difícil va ser començar, diguéssim, la neteja, perquè no sabíem encara on acabava la brutícia i on començava la grisalla. Que això va ser també molt difícil i molta angúnia, perquè no sabies el que passava. No? Aleshores, o sigui, hi ha algunes peces de alguns plafons que, sobretot cares i mans, estaven mal cuites i la grisalla saltava. O sigui, una de les coses que nosaltres vam veure és que la grisalla no salta per les condicions atmosfèriques. La grisalla salta primer perquè o no ha estat el vidre net a l'hora de pintar i aleshores queda una mica de greix i quan s'enforna salta, o que la cuita ha sigut curta. Això vol dir que, clar, nosaltres tenim forns amb ordinador, o sigui, però en aquella època era tants troncs de tanta mida pujaven a tanta temperatura, però si el dia anterior havia plogut, aquells troncs s'havien mullat, la temperatura no pujava tant amb aquella exactitud. Aleshores vol dir que la grisalla no estava prou cuita, la tocaves amb el moment i sí que estava forta, però amb el temps, o sigui, no estava prou cuita i saltava. Mm-hmm. Això és una altra cosa que vam experimentar i a l'hora de treballar-ho. I aleshores, o sigui, la cara del Crist, per exemple, que hi havia moltes platges i llavors ho vam fer amb el paral·loi. O sigui, vam acabar de reomplir. I també l'hora de treure els ploms també va ser també molt, molt acurat, perquè no sabíem realment, generalment, quan l'ànima del plom té 2 mil·límetres de gruix. Aleshores, per compaginar, diguéssim, una altra vegada encaixar a dintre del seu lloc els dos vidres que havia partits, tenien por de que s'haguessin menjat els 2 mil·límetres perquè quedessin bé. I vam observar que no se'ls havien menjat. Aleshores ens vam atrevir més a treure ploms perquè d'aquesta manera, doncs, i llavors a pegar-ho a testa, llavors d'aquesta manera treies, diguéssim, aquell plom de trenca que es diu, que no deixava llegir bé la imatge. Bé. Més qüestions, sisplau, sobre qualsevol de les comunicacions? No tingueu vergonya. Sí, agafa el micròfon, sisplau. Dic que em fa por preguntar, perquè quan em diuen que s'ha fet en 3 mesos, llavors sembla que els hi vulgui posar més feina de la que han pogut fer. Però m'interessaria saber si heu trobat alguna correspondència entre color i corrosió del vidre. Sí. Sempre hi és. Sempre hi és. O sigui, la... Més aviat no, hi havia alguns rosats, però realment la corrosió, sobretot els fongs, sempre es realitza amb el vidre que té molta calç. Aleshores, o sigui, generalment tots els vidres que tenen calç, o sigui, solen ser vidres transparents, vidres incolors. Els que tenen color, o sigui, ja tenen un mineral, una química, que impedeix que els fongs puguin atacar aquesta, perquè, diguéssim, tenen com un verí. I aleshores no solen atacar per la part del color, sempre ataquen per la part del vidre que és incolor. O sigui, generalment, o sigui, eren els vidres plaquers. Els vidres plaquers, a l'edat mitjana, o sigui, es van inventar perquè no els hi sortia el vidre vermell. A la que el vidre vermell passava d'un cert d'un mil·límetre, es convertia en vidre negre. Aleshores, o sigui, es van inventar això a l'hora de bufar, agafaven primer del forn, agafaven el vidre incolor
i després agafaven, anaven a la mufla a agafar el vidre de color, el color vermell, i quedava una làmina per sobre del vidre. Llavors bufaven, i és quan es feia la peça, i aleshores quedava com un mig mil·límetre de color, i el resta, i els dos mil·límetres restants eren vidre en color. I per això ataca el vidre, diguéssim, que és incolor. Mai ataca el vidre de color. No, és el vidre plaquer. El plaquer. Sí, perquè de plaquer primer va començar el vermell i després es va fer el blau, generalment, i el groc. Van ser el blau el aconseguíem, també els hi va interessar molt, perquè, menjant-se amb l'àcid el blau, aleshores podien tindre un fons blau i pintar una cara, i amb el groc de plata pintar els cabells, etc, etc, no? I generalment on t'atacava era el vidre incolor, que aleshores quedava completament opac, o sigui, quedava negre, diguéssim, el vidre quedava negre perquè no deixava passar la llum. Aleshores els fongs tenien, vam observar dues característiques, una que era a base de diagonals, que creaven els bitxets, creaven unes diagonals al vidre, i una altra que era una estrella, era com diguéssim el plano de París, o sigui, era un puntet al mig i després tota una sèrie de radiacions al seu voltant, no? O sigui, eren dues maneres, dos tipus d'animalons que es menjaven. Per tant, uns minuts d'avançada, passem doncs a les conclusions que les oferirà Joan Vilagrau, president honorari del Comitè Nacional del Corpus Vitrarum Medium Aevi de Catalunya i artista creador dels vitralls de la Sagrada Família de Barcelona. Bé, intentar fer com un resum de totes les aportacions i comentaris i treballs que s'ha presentat avui és difícil, però de totes maneres, intentant doncs fer una mica aquest resum, hem tingut dues parts, naturalment. Una ha sigut la participació de la Rosa Alcoi i la Carme Domínguez en l'aspecte de treballs d'investigació, de recerca i d'anàlisi d'unes feines que cada vegada són més documentades, que cada vegada són fetes amb més rigor, i per tant és una satisfacció poder constatar aquesta perfecció cada dia més gran. L'altre aspecte ha sigut molt interessant, que és amb l'aspecte d'aquests vidres de Santa Caterina i després els de la restauració de la rosassa de Santa Maria del Mar. Abans de parlar dels de Santa Caterina, vull dir que tant el treball que s'ha fet a la rosassa de Santa Maria del Mar com el treball que es va fer en el seu moment per la Casa Bonet dels vitralls de la Seu d'Urgell, del vitrall d'estructura de pedra romànica amb aportacions de totes èpoques, algunes finíssimes i molt interessants. A cada un d'aquests casos hi havia hagut unes converses prèvies amb membres del Corpus Vitrarum. I trobo que això és molt interessant perquè sempre la conversa pot agafar uns aspectes d'opinió, de concepte del mateix vitrall, del seu valor intrínsec en si com a element de creació artística, i crec que un procés de recuperació o d'investigació d'uns vitralls hauria de ser, i per tota Europa el Corpus Vitrarum ha institucionalitzat aquesta consulta prèvia, que enriquirà el treball que es farà després d'estudi o de restauració. I per tant, és avui aprofitar aquest fòrum d'especialistes, és molt interessant de recalcar la necessitat d'aquest contacte. Cosa, i no ho dic com a retret, en el cas de l'Ajuntament de Barcelona, la senyora Huertas i Puger, és veritat, que hauria estat molt interessant
que hi hagués també un intercanvi d'opinions amb els membres del Corpus Vitrarum, que alguns aspectes potser s'haurien pogut aclarir de començament o almenys de posar més qüestions. Recordo que fa molt temps, quan es va fer unes obres per instal·lar un ascensor a la Catedral de Barcelona, es va arribar a un nivell del que hauria pogut ser la Catedral Romànica i es va trobar la primera peça de vidre romànic que hem tingut a Catalunya. En els nostres llibres, no sé quin volum del Corpus Vitrarum, es documentava i es fotografiava i s'estudiava aquesta peça, que va ser molt petita, però en canvi molt interessant de veure que realment, si bé hi havia documents que ens donaven testimoni de l'existència de vitralls en la Catalunya romànica, en canvi no en teníem ni una mostra de vidre. Recalco que el treball que s'ha fet i que heu exposat vosaltres a Santa Caterina és molt interessant, és fet amb molta dignitat i que estic segur que d'alguna manera la participació de l'opinió del Corpus Vitrarum hauria pogut potser aclarir algun punt més o al revés, o crear alguna pregunta més que potser no s'ha portat a cap, però és un treball que trobo elogiós. Però torno a recalcar que en el Corpus Vitrarum i seguint les normes de tota Europa creiem molt interessant que hi hagi sempre un contacte previ, un canvi d'opinions que farà que s'evitin potser algunes equivocacions com un vitrall barroc, i no vull dir on, perquè es diu el pecat però no el pecador, em sembla que és així la frase feta, en què la protecció va consistir en castar el vitrall barroc amb silicona en el vidre de protecció. Això és un crim. Això es va fer per ignorància i per manca de consultar abans de fer una cosa. És un fet històric aquest, no? Bé, el que sí vull recalcar, perquè m'ha frapat i m'ha quasi bé emocionat molt avui, és pensar amb el mèrit que va tenir el doctor Joan Henault quan es va atrevir a crear aquest primer mínim equip per a la recerca i l'estudi del vidrall gòtic a Catalunya. Se sortia, evidentment, de l'època franquista, que l'Institut d'Estudis Catalans havia tingut tota mena d'entrebancs i de pegues per poder exercir la seva funció. I el doctor Joan Henault és el primer que es va atrevir a crear un petit equip, i hi va haver el treball, que cal recalcar-ho, del fotògraf Ramon Junyent, que va ser extraordinari per la seva qualitat i per la seva sensibilitat també en el moment de fer-lo. Però jo voldria que aquestes darreres paraules meves fossin un homenatge d'admiració en el rigor i en el coneixement, entre nosaltres dèiem, quasi bé enciclopèdic del doctor Joan Henault en el camp de la història de l'art, en el camp de la història i també en el camp mateix del vitrall. Amb una observació, i és que fins al moment que es crea el Corpus Vitrarum català i es comença la investigació, tota la investigació que s'havia fet Duran i Sant Pere a Cervera, per exemple, o el mateix Joan Henault en el Ars Hispània, si no recordo malament, i algun altre que potser oblido, eren tot d'estudis que s'havien fet des de la teoria, que s'havien fet des de la documentació. Crec que la gran cosa de crear el Corpus Vitrarum amb les actuacions que s'ha tingut des del 1980, em sembla que vam començar fins ara, ha sigut tota aquesta aportació extraordinària de coneixements que hem anat adquirint. I per tant, torno a repetir, aquestes paraules meves volen ser un homenatge a en Joan Henault, també a les persones que després han dirigit el grup, però naturalment compreneu que va ser molt important aquesta primera
esforç i interès enorme que el doctor Joan Henault va demostrar sempre envers els vitralls i el seu camp. Per tant, d'aquell començament, i perdoneu que ho personalitzi tant, en què amb el doctor Joan Henault em demana si vull estudiar els vitralls gòtics a Catalunya, i jo li dic, però jo soc pintor, jo he fet vitralls, m'interessa molt, sí que havia fet el llibre dels vitralls modernistes a Barcelona, però no és el meu ofici. Va dir, de totes maneres, com a pintor també hi ha aspectes que és bo que coneguis, has fet i has estudiat vitralls, si també era cert, diu, i de totes maneres això en 2 anys ho tindrem fet. 1980 o 81, si no m'erro. Avui presentem, doncs, en el públic els últims volums de tot aquest esforç que poc ens podíem imaginar en aquell moment, que seria tan llarg i tan apassionant. I un darrer, espero, perquè si no m'allargo massa quan parlo de vitralls, detall, en el doctor Joan Henault li vaig dir un dia, des que estic en aquesta investigació, que he deixat de llegir novel·les policíques, perquè la investigació és molt més interessant de trobar qui diantre era el Guillem Letungar. Per exemple, que trobem uns vitralls meravellosos a Girona i que no sabem de qui són fets, que surt el nom del Guillem Letungar penjat així amb una mena de núvol eteri sense saber quins vitralls havien fet, i fins que anem a la Capella dels Sastres a Tarragona, on sí hi ha uns petits, 2 petits vitralls documentats amb el nom del Guillem Letungar, que és un senyor que li agradava l'incògnit, aquest gran vitraller, perquè resulta que durant temps s'atribueix que el senyor Guillem Letungar era de Constança. Els fets històrics ens fan dubtar que sigui correcta aquesta afirmació, perquè les guerres que hi havia hagut en aquella època no feien creïble que poguessin ser fets en aquesta ciutat. Nosaltres, quan dic nosaltres, vull dir el meu fill Antoni i jo mateix, i també l'opinió d'en Ramon Roca, que de tant fer fotos l'últim va acabar entenent-hi, dèiem, això són vitralls de cap a la Bretanya, això són vitralls de la Normandia, això són vitralls, a veure, Santoeng, i trobem el mateix esperit. I un bon dia ens compareix el senyor Michel Leroux, que ara no sé si és el president del Corpus Vitrarum francès, i ens diu, l'enhorabona, vosaltres teníeu raó, no és de Constança, és de Coutances, que sí que és una regió amb una tradició, a més vitrallística, del nord, nord-oest de França, cap a, ara no recordo si és la Bretanya o la Normandia, en fi, d'allà dalt. Bé, d'aquell començament que era jo, en Ramon Roca, després hi entra el Toni, amb ara us he de dir que és una enorme satisfacció la que sento, perquè veig que aquella angoixa que jo tenia de dir, estudio això, trobo aquest detall, descobreixo per què tal cosa se li diu aquest nom d'aquest vidre d'ras. Avui dia això ha passat a un interès general de persones, tots vosaltres, molt preparades, i per tant estic segur que el Joan Henault avui estaria molt content i molt satisfet de veure que la llavor que ell va sembrar està tenint aquest resultat. I a tots us demano molta exigència en aquest treball, molt esforç i també que hi disfruteu molt, perquè també s'hi disfruta. Gràcies per la vostra atenció. Bé, moltes gràcies per aquestes paraules, a més tan sentides. No sé si en Xavier Barral vol afegir alguna cosa. Per tant, en nom doncs, de l'honor que se m'ha concedit de presidir aquesta sessió, doncs, donem per tancada la sessió i esperem de seguida les actes, que ens agradaran molt. Moltes gràcies a tots.